Eduquem en habilitats per a la vida. Fins a quin punt pot afectar la pressió de grup als nostres joves? La pressió de grup pot portar els adolescents a fer coses que no voldrien, des de quedar amb gent amb qui no estan a gust, fins al consum d'alcohol i altres substàncies. No, no crec que me comporte igual amb els meus amics que solam a casa. Con mis amigos pues estoy como más como libre. Hi ha vegades que jo no vull fer alguna cosa, però Quasi tot el món li ha passat i ells el fan, és com que jo necessito fer-ho perquè si no, no vaig a fer res. Cal, per tant, que donem eines als joves per esdevenir adults preparats i menys manipulables. No es lo mismo estar con los amigos del colegio que con los amigos ahí cercanos. jo actuo amb els meus amics amb certa confiança i estic més segurs amb ells que parlant amb alguna persona que acabo de conèixer. Durant la infància i l'adolescència, és important desenvolupar habilitats de comunicació per formar relacions interpersonals sanes, quan el cervell encara està en ple desenvolupament. De la mateixa manera, també cal treballar habilitats de presa de decisions i solució de conflictes. És important educar als adolescents en la resolució de conflictes i presa de decisions, tant en lo personal com en lo professional. Concretament, el tema de presa de decisions, l'edat adolescent farà que no prenguen les decisions altres persones per ells i elles. Aquestes habilitats es poden complementar treballant la intel·ligència emocional, l'autoestima i una gestió saludable del temps lliure. També és molt important el desenvolupament d'una sexualitat sana, educada en la detecció de conductes tòxiques. Tengo novia, tengo amigos que tienen pareja y sí, son de mi edad. Jo abans pensava que n'hi havia cels bons i cels roïns. Jo els mites ja els coneixia, però no havia pensat en ells com mites, Si tú eres la media naranja, pues encontrará tu media naranja. perquè al final es diu això des de sempre i al final t'acostumes a dir-ho i a pensar-ho. Pues puede ser que tú seas una naranja completa y que busques a alguien que es muy diferente a ti, pero que os complementáis igualmente. És important que estem al costat dels adolescents una vegada inicien la seva etapa de socialització. D'aquesta manera els podrem acompanyar en un moment de descoberta personal, tot ajudant-los a entendre un món nou que s'obre al seu davant.